Avui serà un gran dia, aprofita'l. Aquest serà el segon vídeo de la millor entrevista a la teva vida. En el primer pas parlàvem de l'ocupabilitat, recordeu, aquella característica que fa que uns tinguin més possibilitats que d'altres en aconseguir una feina i mantenir-la. Recordant, però, que l'ocupabilitat no és fixa i, per tant, depèn del que tu facis. Ara anem a aconseguir l'entrevista, però abans t'hauries de preguntar per què tu? Per què el teu currículum hauria d'arribar a mans de la persona que està fent les entrevistes? Què has fet per aconseguir l'entrevista? Per què t'apuntes a una oferta de treball? O tan sols tens el perfil, tens les aptituds, t'has preparat per enviar el teu currículum, has mostrat a l'oferta de treball el respecte que es mereix, el respecte que tu voldràs després pel teu currículum? Recorda, centra't en el procés, en el sistema, no en l'objectiu, no en l'entrevista. Anem a fer aquest treball de procés. Anem pas a pas. Coses que has de fer si no tens feina. La primera, arremangar-te, no. La primera, actitud positiva. Ja ho vàrem dir, una persona trista ho té més complicat, sempre. La posició, el llenguatge corporal, l'expressió de la cara ho són tot. 2. No t'avergonyeixis del teu estat. Estàs buscant feina. Estàs a l'atur. Explica-ho. Si t'has fixat darrerament a xarxes, especialment al LinkedIn, es veu en el marc de la foto un estat que diu allà estic buscant feina o busco feina o la meva feina és aquesta, no? Explica-ho. Com més gent ho sàpiga, més fàcil és que t'aparegui aquesta oportunitat que estàs buscant. 3. La teva vida és buscar feina. Dedica-t'hi tot el dia. La feina no t'apareixerà sentat en el sofà. Saps aquell que hi havia un home, no?, que resava cada dia a Déu i deia, sisplau, Déu, fes-me ric, i cada dia, sisplau, consistent, dia darrere dia, sisplau, fes-me ric, i van passant els anys, i sisplau, fes-me ric, i al final Déu li contesta, li diu, tio, cabró, aixeca't del sofà, compra encara que sigui un bitllet de loteria, no? Si no és difícil que el pugui fer ric. Doncs això, fes alguna cosa per aconseguir allò que vols. 4. Sigues social. Entre tu i qualsevol persona del món hi ha una cadena de 6 persones, ja saps, la teoria aquesta dels 6 graus de separació. Però no és veritat, això era així el 1930 quan l'hongarès Frigyes Karinthy va escriure el llibre de cadenes on parlava d'aquests 6 graus, però ara no, ara tenim moltes més connexions que fa 90 anys, quasi 100. A més, els 6 graus serien certs si el que vols contactar és amb la Taylor Swift o amb Lionel Messi o alguna persona que et cau molt lluny, però per trobar feina en el teu poble o ciutat, la majoria els tens a tiro de 2. Per tant, fes servir les xarxes. Si no tens feina, no et pots permetre no estar a LinkedIn o per què no, a Facebook, a Twitter, a Clubhouse, encara que sigui per mirar, per escoltar tendències. Hi ha ofertes que es pengen a xarxes, però si no és per dir-ho, ei, busco feina a la zona, la que sigui, tinc cotxe, parlo anglès, sé fer pastís de formatge, no sé, explica les teves coses. 5. Les entrevistes són fonamentals. Treballa-les, practica-les, utilitza els teus amics o el teu entorn, la teva família, perquè mirin el teu currículum, perquè el critiquin, perquè preguntin coses. Normalment, per aconseguir un lloc de treball ens calen una o més entrevistes, parlarem de l'entrevista, però la realitat és que arribar-hi no és tan fàcil. Costa, fins i tot a vegades, que t'agafin el currículum. Has de saber que en aquest país, en el que de moment estem, la normativa de protecció de dades no permet que una empresa es quedi amb el teu currículum a menys que tingui una oferta de feina oberta. Si no tenen una oferta de feina, haurien de rebutjar el teu currículum i si te l'agafen només per evitar confrontacions, per la llei l'han de destruir. Si tenen una oferta de feina oberta, un cop aquesta està tancada, novament l'han de destruir i han de destruir tots els currículums que tinguin o els poden guardar per una oferta de feina més endavant. Amb això us vull dir que un dels motius que la proporció de currículums entregats versus la possibilitat real que et truquin per una entrevista és baixa i també és baixa per culpa d'aquesta llei sobreprotectora que tenim. Però què fas tu perquè algú dediqui el seu temps a mirar el teu currículum, encara que sigui mirar-lo, però no, a més, trucar-te per concertar una entrevista. Fixa't en la publicitat que t'arriba a la bústia.
Quanta n'hi ha que t'interessa? Quanta n'hi ha que llences? Quanta n'hi ha que guardes? Si envies el teu currículum com si fos aquest tipus de publicitat, què creuràs que farà la persona quan rep aquesta publicitat? El mateix que fas tu amb els paperots a la bústia, a la brossa. Això no és Tinder, no és aquesta sí, aquesta no. Si presentes la teva candidatura i esperes que algú es prengui el teu currículum de forma seriosa, no cliquis les ofertes ni tiris el teu currículum com qui tria el paio o paia que li agrada veure si cau alguna cosa, perquè et descartaran amb la mateixa rapidesa que tu has regalat aquest currículum. Vols una feina seriosa? Vols una feina per passar l'estona? T'has de comprometre, t'has d'informar, t'has de presentar. Dedica un temps a conèixer l'empresa, a informar-te de l'empresa, revisa les xarxes, revisa la web, empapa't de l'empresa, on voldràs deixar el teu currículum i on voldràs iniciar una relació seriosa. Assegura't que t'interessa, que teniu els valors comuns, omple una petita fitxa d'informació de l'empresa, de què poden necessitar o per què els hi pots interessar en el teu perfil. I presenta't. Hi ha sectors que tenen més necessitats puntuals de forma més o menys continuada i per tant no descartis el porta freda. A vegades no hi ha res com estar en el lloc adequat en el moment adequat, porta el teu currículum en persona però vés-hi preparat. Hola, et deixo el meu currículum per si necessites que avui comenci algú de forma urgent, així veieu com treballo. No sé, alguna presentació, alguna cosa que t'obri les portes. El més normal, però, és que el que puguis fer és enviar el teu currículum, la teva candidatura a través d'un mail o a través d'un portal. Presenta't sempre amb una carta personalitzada, informa de la teva situació, el per què busques feina. Presenta la seva situació professionalment parlant, com estàs tu professionalment parlant. D'una banda, el treballador reclama que l'empresa o l'entrevistador no faci preguntes a l'àmbit personal, però en canvi volen que l'empresa escolti coses com és que porto molt temps sense trobar feina i no arribo a pagar el lloguer. Això és personal, per tant no ho barregem, que donem pistes de possibles problemes. Cap empresa et donarà realment feina perquè no t'arriba la pasta a final de mes. Això no li importa a l'empresa. L'empresa, o l'entrevistador, veurà que barreges temes personals. I recordeu que explicàvem també en el primer vídeo que el joc d'intercanvi és d'euros per temps. Són productes, per tant, la presentació de la teva candidatura ha de ser sobre què pots aportar tu en aquest lloc de treball. Un cop has decidit que presentes el teu currículum en el format que sigui, presencial, per mail, a través d'una oferta, guarda't el telèfon de l'empresa. Si has fet la fitxa que parlàvem abans, pots adjuntar en el contacte en el telèfon, anotes del contacte o pots guardar amb el nom de l'empresa i l'oferta. Per exemple, a Sysgroup busca una oferta d'un comercial. Així quan et truquin sabràs perfectament qui truca i per quina oferta era. És bo que si tens alguna pregunta pertinent la tinguis preparada, escrita, per si et truquen. Per exemple, si no et diuen l'adreça, has de preguntar l'adreça. Si ja la saps, la confirmes. També cal que preguntis a la persona que t'entrevistarà. Busca't, prepara't una mica què et pot ser. Imagina't que et sona el telèfon i ja veus que la trucada és, que dèiem, de Sysgroup, oferta comercial, i la teva resposta ja ve encarada. Bon dia, Joan, et trucant de Sysgroup, que es va notar una oferta de feina. Sí, tant, de comercial, conec bé el sector i m'encantaria aprofundir en la proposta. Caram, Fantàstic. Què tal t'aniria venir demà a les 11 per fer una entrevista? En uns segons... Sí, perfecte, només un dubte. Perquè estic en un altre procés i m'agradaria començar la feina de forma immediata. Tinc molt d'interès en que sigui així. Sí, és incorporació immediata. Val, em confirmes l'adreça, sisplau? Per què he de demanar? Fantàstic, doncs anota l'agenda i ens veiem demà a les 11. Aquí ja has donat el primer toc d'efecte, ja has marcat el primer tanto. Aquesta trucada és molt important perquè realment no saps qui en aquest procés té el poder de decidir, i amb la persona que has parlat no saps quanta força pot tenir en la decisió final. Això que hem parlat no és fàcil, necessites un aprenentatge, necessites moltes trucades, necessites molta pràctica per aprendre-ho a fer bé. Per tant, cada cop que una empresa et truqui per una entrevista, dona les gràcies, t'estan ajudant a la teva formació, centra't en el procés, no en el resultat. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me. Si t'ha agradat, ja ho saps, fes un m'agrada i sota. Si no estàs subscrit encara, fes-ho. L'altre costat, no et pots perdre el següent vídeo. M'encantarà rebre't qualsevol tipus de comentaris aquí sota mateix o a través del blog. No dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú, m'ajudaràs molt. Totes les novetats a bartu.cat. Cuida't.